Horitzons que ens obliguen a mirar més enllà del que es veu a simple vista i més enllà d'interpretacions nostres o dels altres. Línies que obliguen a l'espectador a establir un diàleg amb les obres que està observant. Aquesta és la intenció de la pintora Pietat San Juan en la seva primera exposició, Adeu tristesa, cada trista no en té res. Aquest horitzó és una mica una metàfora en la que jo vull fer participar a l'espectador, no? Perquè una cosa és el que es veu, que està a davant de la línia de l'horitzó, que és el que es veu, i el que es veu de vegades també depèn de la interpretació, però sobretot el que depèn de la interpretació és el que no es veu, el que hi ha darrere de l'horitzó i el que hi ha més enllà, no? I això, aquest diàleg entre l'espectador i l'obra és el que jo busco també. San Juan parla de l'exposició amb timidesa, i és que no fa ni 2 anys que aquesta granollerina agafa els pinzells per primera vegada. Una nit a l'estiu del 22, doncs no podia dormir perquè tenia molta calor i vaig trobar a casa uns tubos i unes aquarel·les del meu nebot petit i vaig començar a pintar. I aquí va començar tot. La tècnica utilitzada en aquestes primeres obres és una tècnica mixta que barreja aquarel·les i acrílics sobre tela. L'exposició es pot veure fins al dia 4 de maig a la llibreria La Gralla de Granollers.